tarda, bon vespre, bona nit. Benvinguts, benvingudes. Gràcies per acostar-vos, per ser-hi. Benvinguts al programa Part, dins de l'Espai Plus de la programació del teatre. Fem el segon programa Part. Avui tindrem l'estimada i admirada Ivette Nadal i l'Anna Galí, que estan allà esperant-nos. I primer volia donar pas a en Paco Membrives perquè, de fet, avui ja, perquè ja esteu en ebullició, comença el Montfoto, que porta 29 anys aquí a Lloret donant guerra amb les fotos de natura. Important fer xarxa i trobar-nos i col·laborar gràcies a espais com aquest amb persones tan potents com en Paco i els equips que es fan per treballar en cultura. Amb vosaltres, en Paco Membrives. No marxeu molt lluny, que jo no tinc moltes coses a dir. La veritat és que no sé ben bé què faig, perquè nosaltres som una entitat que treballem la fotografia i la natura, però com bé diu l'Agus, hi ha una feina important dins de la cultura, que és que al final la cultura és una teranyina. Què té a veure una fotografia de natura amb la música, amb el llibre, amb la literatura o amb qualsevol altra expressió creativa que surt de l'ànima de la gent? Doncs té això, que el que creem forma part de la nostra experiència vital, de la nostra experiència, de com veiem les coses i de com les interpretem nosaltres. Per tant, el que escrivim, el que fotografiem, el que cantem, el que escrivim, són coses que surten de nosaltres mateixos. I aleshores són aquests nexes creatius el que en definitiva al final són importants potenciar. Des de Montfoto, que fem fotografia de natura, col·laborem sempre amb totes aquestes entitats que fan altre tipus d'activitat i ens demanin suport o ajuda, col·laborant amb el que sigui. Aquí la veritat és que inicialment hi havia un pla, hem fet un altre, nosaltres estem super honrats que l'Agus i l'Anna hagin dit ens agradaria fer-lo dintre d'aquest espai de Montfoto. Nosaltres encantats de programar-lo també dintre del nostre festival com una activitat pròpia del poble, perquè en definitiva és el que comentava, és la xarxa cultural el que al final dona peu i valor a tot un seguit d'activitats que puguin ser de qualsevol mena. No me vull... Només us volia agrair això, us volia convidar si voleu venir al festival, ja que esteu aquí, al festival que serà aquest cap de setmana. Tinc el cap més al festival que aquí, estava muntant fa un moment amb problemes tècnics, parlant amb la Maranta i amb diferents qüestions, i tinc el cap més allà, així que perdoneu l'speech poc preparat, però sí que agrair-vos la invitació a obrir aquesta interessant jornada, i jo estic esperant molt aquest diàleg que ens ajudi a comprendre molt millor el que veiem, el que sentim, coneixent l'autor i les seves interioritats, moltes vegades aprenem a veure molt millor el missatge i el sentit i l'amplitud de la seva feina. Així que jo estic expectant de tornar a sentir una altra vegada a la Ivette i expectant també d'aquesta xerrada amb l'Anna i amb l'Agus. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, Paco. Donem la benvinguda a la Ivette Nadal i a l'Anna Galí, sisplau. Bona tarda. Hola. Deixeu-me trencar el gel i donar les gràcies. Evidentment, estem a Can Gallissà, a l'Altell de Can Gallissà, un espai que ens agrada molt i que també volem reivindicar. Gràcies, Montse, i a tota la llibreria, també el David, que està per allà. Gràcies a Maranta per fer possible aquests espais de conversa, li hem dit conversa-concert. No li hem trobat un altre nom millor, és aquest el seu nom, ja està, s'entén perfectament. I gràcies, Paco. Gràcies també
a la Carme Bernat, que avui està fent fotografies, i que sabeu que haig d'avisar-vos que tot això queda enregistrat gràcies al Nicolau i al Roc, que estan per allà, amb l'equip tècnic, gràcies. I més que res perquè si algú té un problema ens pot intentar demandar o alguna cosa d'aquestes. D'acord? Bromes a part. Mireu, avui és el programa 2 del programa a part i haig de fer una petita introducció. Començaré per l'Anna Galí, que segurament tothom coneixeu més, els que sigueu d'aquí Lloret. L'Anna Galí té un fotollibre, que és aquest Time on Quaaludes and Red Wine, que va publicar-se al setembre de l'any passat, de la mà d'una editorial suïssa, Imagebay. Acaba de venir del Fotofiebre de Madrid aquest cap de setmana i la història d'aquest fotollibre va estar aquí presentant-lo precisament en aquest espai, i la història del fotollibre parla de la vida del seu fill, de la història del seu fill Tomeu, que va morir de sobredosi el 2017, i com ella genera aquest artefacte cultural impressionant, necessari, molt potent i colpidor. Parlant amb ella i després amb la Ivet, crec que era en una presentació teva de llibre, vam començar a xerrar coses molt paral·leles a les dues històries, oi? I no sé, a mi se'm va acudir, dic, escolta, per què no el proper programa a part, per què no el feu vosaltres dues? Jo no xerraré massa avui, em sembla, i estaré encantat només de conduir aquesta conversa. La Ivet Nadal, faig un repàs així breu, perquè també totes aquestes dades les podeu trobar fàcil ara a internet i als diaris aquests que llegiu. Discografia, Guerres dolcíssimes, del 2007, A l'esquerra d'un elefant, Mestres i amics, Tornar a mare. Això són discos. També té uns EPs, els EPs amb Pascal Comelade, L'arquitectura primera i El nom de la ferida, 2018-2020. I el darrer disc, una preciositat, m'agraden tots, però si m'haig de quedar algun, sempre em quedo amb el darrer, que és el que els artistes em sembla que estem com més connectats, que és Les hores blaves d'aquest 2023, vull dir. Però no acaba aquí la cosa, perquè la Ivet ha anat compaginant la seva vida musical, artística musical, amb la seva vida com a poetessa. A part de cantautora, ha publicat llibres com Camí privat, Arbres, mars desconcerts, L'àngel i la infermesa del pensament, Camí del text. I aquest any 2025 publica una història colpidora que parla sobre la seva experiència amb l'anorèxia, amb el trauma i amb com, ara ens ho explicarà ella molt millor, amb com gestionem el dol intern, com es generen situacions tòxiques quan a vegades ni som capaços de gestionar-les. Aquest és el Justícia poètica, que es publica aquest any, de la mà de Grup 62. Ara en parlarem. Et ve de gust fer la primera? Sí. La primera cançó que ens farà l'Ivet Nadal és El senyor del castell, que pertany al primer àlbum Guerres dolcíssimes, com he dit, del 2007. Els terrats sota del blau sobre del verd amb bocins de carbó i tristeses de colors. Si vas contra el vent, senyor del castell, juga, tira i juga, que si guanyes seràs el
rei. Juga, tira i juga, que si guanyes seràs el rei. Si hi ha llum i som al carrer, no et sentis mai presoner. Has canviat l'instrument, però el concert segueix sent teu. Corre més que el temps, senyor del castell. Juga, tira i juga, que si guanyes seràs el rei. Juga, au, tira i juga. Mira que si guanyes, serà tot teu. Gràcies. Mil gràcies, Ivet. És una passada tenir-te aquí al costat i escoltar-te tan a prop. Era una de les altres grans coses per fer aquest petit format. Moltes gràcies. Benvingut. Plaer compartit. I tant. Mireu, llegeixo la sinopsi del llibre de Justícia Poètica per situar-nos. Una història íntima. La cantant i poeta Ivet Nadal explora en aquesta confessió íntima el fil invisible que l'ha conduït a escriure cançons i enfilar el camí d'una vida i d'uns amors incerts. És una història punyent, de dolors enterrats i d'amors descompensats, d'una iniciació precipitada en el món dels adults, d'una adolescència fràgil que ha buscat refugi en les cançons, d'una inquietud honesta que l'ha empès a expressar-se dalt dels escenaris. Al costat d'episodis d'una bellesa il·luminadora hi ha també el malestar, el desconcert i una malaltia devastadora i incompresa, l'anorèxia. Com va sorgir tot això? Bé, doncs d'entrada sempre he intentat treure una mica les emocions o les experiències, no?, a través de les cançons i els poemes, perquè em sembla que amb les cançons i amb els versos doncs, hi posem una mica més de màgia i sona tot una mica més romàntic, fins i tot el dolor. No? I jo crec que era i segueix sent una voluntat de fer-ho més bonic. No? Però m'arriba aquesta proposta de l'editorial que no neix de mi, és a dir, em proposa, ostres, per què no ens comparteixes una mica doncs, què hi ha darrere aquestes cançons, no? I d'una manera doncs, més clara i no amagada sota la capa de la poesia. No? I em va costar bastant de temps acceptar la proposta, com 5 o 6 anys. Jo ja pensava que l'editor doncs, ja hauria proposat el llibre amb una altra persona i em va esperar. La veritat és que em va esperar. El moment que m'ho va proposar doncs, havia de sospesar moltes coses. No? Jo crec que estem en una societat que encara no sé si estem molt habituats a compartir vulnerabilitats, no? Què dirà la família, no? Si se sent la gent culpable, no? Si què en treus d'exposar una cosa així. No? I jo no tenia la necessitat, sincerament, de fer aquest llibre, perquè ja ho he fet a través de les cançons. Però quan m'he sentit una mica més forta, no? I que estava com més lluny del que explico en el llibre, he pensat que potser estaria bé explicar-ho per intentar ajudar a la comprensió doncs això, també de l'anorèxia, que crec que s'explica sempre des d'una vessant molt física i molt superficial i no des de les ferides que hi ha en totes aquestes històries que expliquem. No? Sobre el temps que vas trigar, més o menys, no? Aquests 5 anys que deies, trobo que hi ha un gran primer paral·lelisme amb la història de l'Anna, amb el procés que l'Anna triga, no sé quan trigues, Anna, tu realment enfrontar-te... No, sé que no va ser un encàrrec, però ens ho pots explicar tu. No, en el meu cas no va ser un encàrrec. Però que vas trigar també molt de temps a engegar el projecte o almenys a fer-lo pensant en públic. A fer-lo pensant en públic, sí. Jo, de fet, vaig començar bastant ràpid. El Tomeu va morir a principis del 2017 i jo vaig començar a finals. Vaig començar a treballar el projecte. Això és una cosa molt lenta, anava fent. Jo en principi no pensava en compartir-ho públicament, pensava en fer-ho per la família,
perquè entenguessin una mica el que havia passat. I potser el moment de veure clar que es pot fer públic van passar ben bé 3 anys, potser. Fins que me'n dono compte que ja estic parlant d'un munt de temes que són temes que ens toquen a tots. Al final estem parlant de ferides, tots tenim ferides, tots les resolem o les intentem resoldre d'una manera més o menys encertada. I va ser allà que vaig veure que podia ser un llibre que podia ser útil, que podia ajudar algú, que podia ajudar-nos, si ja no ajudar amb la pròpia ferida, com a mínim ajudar a generar diàleg, a generar reflexió sobre una sèrie de temes que suposo que és el mateix que t'ha portat a decidir acceptar aquest encàrrec. Sí, al final doncs, és com una voluntat social, no? D'intentar, si he passat aquesta experiència, com tots hem passat diferents tipus d'experiències, doncs per què no compartir-les? No des de la morbositat, al contrari, sinó d'intentar ajudar a reflexionar, no? I entre tots ser com més empàtics, no? I abans de fer judicis, no? A persones o famílies o experiències que puguin passar, entendre que hi ha una cosa més gruixuda, no? Darrere de cada experiència que passa, no? I que s'ha de tractar com amb molt respecte. No? Trobo que en els dos llibres, en els dos artefactes culturals, Montse, et vaig dir que t'ho robaria, t'ho robo sempre que me'n recordo, aquesta fragilitat en la joventut. En el cas de l'Anna, en la història del Tomeu, perquè era molt jove, quan li passa el que li passa, vull dir, però mira, hi ha un tio increïble ja de molt jovenet, ara ens ho explicaràs, i en el teu cas, també aquestes experiències, també molt joveneta, allà en un límit on és molt difícil discernir si hi ha un abús de part d'algú més gran o no, perquè si tu estàs allà en una història i estàs voluntàriament, però potser no ets prou conscient, no ho sé. M'aclareixo. Com si algú, una persona molt jove, amb una gran sensibilitat, hi ha unes ganes immenses de conèixer món, pot determinar a vegades aquests camins. No? Aquí tenim dos camins molt diferents. Tant de bo estigués aquí, el Tomeu, si estigués aquí, ens explicaria millor que jo, segurament. Li preguntaria, li podria preguntar. No? Però veig molt paral·lelisme, no tant en les vostres històries personals, sinó en aquest punt on quan som molt joves, influenciables en el sentit que estem coneixent el món de primera mà. Com depèn de quines experiències ens poden marcar d'una manera o d'una altra. Sí, jo crec que també ve donat per això, per la joventut, per la curiositat, per les ganes d'aprendre, que en el cas del Tomeu hi era molt això. I sí, el dia que vam venir a veure't a Granollers era com, ostres, sento parlar la Ivet, però si les coses haguessin anat d'una altra manera podria ser el Tomeu el que podria estar aquí parlant de la seva història i explicaria coses molt semblants a les que explicaves tu. Potser els motius eren diferents, potser el trauma era diferent al teu que al seu i evidentment el camí que vau, no dic decidir, perquè en algun moment tu dius si has triat la malaltia o no, no sé si es tria o no es tria això, però com els dos camins van anar per camins diferents, però al final era una mica el mateix, en el teu cas amb l'anorèxia, en el seu cas amb el consum, de manera totalment autodestructiva i de manera potser no conscientment autodestructiva, però ho era. Llavors vaig veure molt paral·lelisme en les dues històries, sí. I ara me'n recordo que m'has preguntat. Aquesta idealització, és que era una reflexió més que una pregunta, oi? Vull dir, si us sembla, quin punt de vista teniu vosaltres dues? Aquesta idealització de quan ets jove i quan estàs, que dius, haig de conèixer això, no em puc perdre això, et llences a la piscina d'una manera inconscient, que és el que hem de fer, per altra banda, vull dir, no estic criticant-ho, ni molt menys, sinó que això, envoltat de circumstàncies o de companyies tòxiques, pot resultar en altres camins. Jo crec que l'accés de consum o el dejuni és una mica la mateixa cara de la moneda, no? Els dos extrems, i per tant els dos són bastant insans. I també m'imagino
que compartíem, entre cometes, necessitar més del món, necessitar més experiències, no? Per un excés d'una suposada maduresa que realment no hi és, perquè després la manera de gestionar-ho, doncs, o almenys parlo pel meu cas, doncs, evidentment tens l'edat que tens, per tant no tens l'experiència vital per saber gestionar millor les coses. No? Simplement jo en el món de la poesia i de la cançó doncs, hi vaig aterrar molt joveneta, amb actiu potser tenia 16-17 anys, diguéssim que començo a pujar als escenaris, i allà t'emmiralles amb molts mestres, no? I persones doncs, que tenen 30 o 40 anys més, no? I aquesta figura potser del mestre i de l'aprenent i de l'alumne és molt fàcil de confondre per ambdues parts amb un enamorament. No? I llavors, evidentment, doncs, en el món de l'art passa més sovint, en altres mons també passa, o en general, però en el de la cultura és més habitual, no? Que es vegin parelles, no? D'un mestre doncs, que es porta molts anys amb una persona que comença. No? I això d'entrada et sembla fascinant, que estàs aprenent moltíssim, no? I que reps molta inspiració, però després, al cap d'uns anys, no? També te n'adones que ha d'haver-hi una responsabilitat per part de l'altre, no? De l'altra banda, i que és terrible jugar amb cossos juvenils, no? En aquest sentit, i que no saps l'afectació que tens quan et vincules amb processos artístics o amorosos amb persones amb una diferència d'edat molt important. No? I més quan tu ets tan jove. Sí, i una mica el llibre doncs, el que parlo és de lligar doncs, la gana amb l'amor, no? Que em sembla que és una manera de la necessitat d'estimar i em dóna la sensació que té el mateix efecte, no? El menjar o el no menjar amb la necessitat aquesta de... S'ha de saber menjar. Sí, s'ha de saber menjar. En els dos casos. Exacte. No? Sí, d'això ho dius molt al llibre també. Què et sembla si fem una cançó més, la segona cançó, que és en aquest parany justament estàvem parlant d'aquests falsos castells que se'ns presenten davant i que a vegades no són el que semblen. En aquest parany és de l'àlbum Tornar Mare, publicat el 2016. Un arbre vell enmig del bosc mira com festeja amb sargantanes. Camí d'enlloc i arreu on va traginar tendreses fins que captiva totes les preses. I a mitja festa el paisatge de cartró ha ensenyat el penya-segat, mil dimonis, trons i llamps, mala espina, cavall errant. Queda-t'hi tu en aquest parany, queda-t'hi tu en aquest parany, queda-t'hi tu en aquest parany. Un arbre vell enmig del bosc mira com festeja amb sargantanes. Camí d'enlloc i arreu on va traginar tendreses fins que captiva totes les preses. Mitja festa el paisatge de cartró ha ensenyat el penya-segat, mil dimonis, trons i llamps, mala espina, cavall errant. Queda-t'hi tu en aquest parany, queda-t'hi tu en aquest parany, queda-t'hi tu en aquest parany, en aquest parany, en aquest parany, en aquest parany, en aquest parany. Gràcies, Ivet. Queda-t'hi tu en aquest parany. I un arbre vell enmig del bosc i mira com festeja amb sargantanes.
camí d'enlloc i arreu on va, tragina tendreses. I a mitja festa, el paisatge de cartró ha ensenyat el penya-segat. 1000 dimonis, trons i llamps, mala espina, cavaller errant. Queda-t'hi tu, en aquest parany. Veníem parlant d'aquests idil·lis, aquestes il·lusions, aquestes promeses, no? Idealitzacions, més aviat que no em sortia. I crec que aquesta cançó ho reflecteix brutalment, d'una manera aparentment senzilla, preciosa i espectacular. Gràcies. Hi ha una època pels que vam viure a Barcelona als 90 i el 2000, quan parlàvem amb el Jordi i l'Anuz, va sortir una miqueta. En aquest cas ho vull centrar una miqueta més en la teva part de poemaris, de poesia. Hi havia com un petit epicentre, que era l'original, segurament allà al centre, a Ciutat Vella, i després també l'Helio Gàbal, llocs com aquests, bars, on només calia passar-t'hi per trobar-te amb gent, allò que es deia els bohemis. No sé si eren molt bohemis, això ens ho explicaràs tu millor. Sí, l'original és un bar molt a prop del MACBA, no? I de tota aquesta zona del Raval, on era molt bonic poder-hi ser. És a dir, és un espai que crec que té diferents cares i la part bonica és que podies trobar molta gent, molts poetes amb actiu, amb molta experiència. No sé, estic parlant del Francesc Garriga, l'Enric Casasses, el Sam Abrams, vull dir, molta gent molt potent i per tant allò era com una escola, diguéssim. Hi havia, sobretot també he de dir que hi havia molts mestres, figures masculines. Les dones... No teníeu massa presència. No hi havia massa presència, no, la veritat és que no. I n'hi havia, perquè hi havia l'Anna Aguilar Amat, hi havia la Laura López, hi havia bastantes dones que també eren en actiu, però és veritat. Miquel, potser, també. La Dolors Miquel ja no era molt acceptada perquè era una dona una mica potent i suposo que els molestava, però sí, era un espai també que era bonic amb el sentit tret d'aquestes coses, que això ho veig ara, també amb els anys, d'aprenentatge, d'intercanvis i d'aprenentatge. I allà vaig començar a recitar poesia i amb la guitarra cantar les primeres cançons. Sí, Pedrals, per exemple, Joan Pedrals, que segurament el veieu en alguns... fa mil coses, vull dir, el Josep, tots veníem... Jo recordo de passar-hi de quan en quan, no gaire perquè estava més concentrat en la música, jo en aquell moment era meravellós veure sortir sense ordre ni concert, tots aquests personatges on hi havia una gran falta, ara ho podem dir, de feminitat, de poder femení en la paraula. Ara ho podem dir així. En aquell moment segurament ni ens en donàvem compte. Tot això forma part del viatge personal, de tot el que estem parlant. Per què volia centrar l'original i l'Helio Gàbal i tot això? Perquè tu ets de Granollers, tu vius a Granollers, i em sembla interessant aquest binomi Barcelona-Granollers, perquè això vol dir que t'has de desplaçar, encara que no són gaires quilòmetres. Pot ser que això t'ajudés en aquell moment a escapar de la teva realitat, del teu nucli quotidià, sense que hagués d'estar passant res dolent, vull dir, sinó era com una petita escapada, perquè jo m'hi reconec en això. O sigui, quan he fet petits viatges o vaig allà, jo sortia de festa a Manresa, que dius, i estava vivint a Barcelona, no tenia gaire lògica si tu penses, no? Però precisament l'ambient en una època a Barcelona no m'agradava i estava més a gust a Manresa. Això feia que també tot s'allargués molt més. No, jo d'entrada, malauradament sempre hi ha molta més oferta a les grans ciutats, a nivell cultural, i les coses sembla que només passen entre els artistes que viuen a Barcelona. I llavors és una tendència que nosaltres hem d'anar molt cap allà i els de Barcelona venir i desplaçar-se a pobles se'ls hi fa com una muntanya. I això és una cosa que ara també ho he vist diferent. Abans, un cop a la setmana tenia 15-16 anys i agafava que jo ara soc mare i penso, ostres, si ara jo deixés anar un cop per setmana el meu fill en tren, crec que no el deixaria. I en aquell moment em van deixar, evidentment, perquè confiàvem i perquè veien que necessitava una mica més enllà de la rutina, de l'escola, de l'institut, etc.
Però ara penso, ostres, jo no sé si deixaria el meu fill agafar un tren, no? I que anés amunt i avall de Barcelona. Però sí, vaig anar combinant una mica tot això i allà és veritat que allà no era filla, no era germana, no tenia les responsabilitats darrere, allà era lliure. I allà el món que se m'exposava era com màgic, poètic, no? Però quan tornava a casa també la realitat seguia sent igual, però sí que era una mica una escapatòria i ho segueix sent segurament per molta gent, no? Sí, és un binomi que sol funcionar i que sol amagar una vida darrere una altra. No? Sí, aquí anava jo. Anava a dir, potser també era una manera de separar o d'amagar certes coses de la família i de que no sapiguessin certes coses, m'imagino. Tant en aquests primers moments i amb aquestes relacions que parlaves tu abans, com ja després amb l'anorèxia, perquè et parles en el llibre de que ho amagaves, ho revesties sota una capa de normalitat aparent, que és algo que el Tomeu també feia. I a mi em va com tocar molt el fet que deies ho feies per, espera que ho tinc per aquí apuntat, per no afegir pes a la seva balança, de la teva mare o dels teus pares, per no fer-los patir. I et volia preguntar, suposo que sí que t'has sentit culpable en certs moments, de no haver explicat, de no haver dit abans, de no haver demanat ajuda abans, de no... Jo crec que les malalties mentals encara costa molt de gestionar dins d'una família i no volia sumar un problema i el que vaig fer és trobar la meva manera d'anestesiar-me. No? M'imagino que el teu fill malauradament ho va trobar amb el consum i jo era com amb un dejuni que ja et dic, és pràcticament el mateix. Pràcticament el sistema deu funcionar igual. Jo crec que el problema segueix sent una mica el mateix, que és com encara a les famílies ens costa molt tenir eines per entendre la salut mental, no? Anna, què feia el Tomeu per amagar, depèn de quins comportaments? Què feia? Sí, comportaments, vull dir, normals, que això que heu dit ara de naturalitzar un comportament per amagar-ne un altre, vull dir. Sí, ell amagava un munt de coses sota no sé com s'ho feia, però suposo que prenent coses diferents que compensaven per tenir una aparença de que tot anava bé i de que ella estava bé. Clar, era molt intel·ligent, com ho és la Ivet, i a la vegada aquesta intel·ligència li donava les eines com per poder manegar-ho i amagar-ho sota aquesta excepcionalitat i sota aquesta normalitat aparent. Suposo que una mica també amb el mateix objectiu que deies tu, tot i que a casa no hi havia cap altre problema, però suposo que amb l'objectiu d'estalviar-me patiment, de no explicar ja no el consum, sinó les coses que l'havien portat al consum per estalviar-me el patiment, bàsicament. Una coseta, si en qualsevol moment voleu preguntar qualsevol cosa, em demaneu, alceu la mà i demanes, sí? Espera que vinc. Jo no crec que hi hagi res a veure amb una malaltia mental, l'anorèxia i la drogodependència. Jo crec que com a no sé si t'entenc bé, de la funció que té l'accés i el dejú és en el sistema nerviós i en el sistema també mental és pràcticament el mateix. No raones bé ni per l'accés ni per la falta. I per tant és el mateix. Jo he estat 10 anys ingressada amb gent que també consumeix i amb gent que no menjava i el tractament era el mateix. Podeu no estar d'acord, però la meva experiència és que funciona el mateix i un psiquiatre m'ho ha explicat. Mira, el cervell us funciona igual de malament per l'accés o pel dejú. I el dejú també. Tots els dos extrems. Però jo no puc donar consells darrere. Jo dic la meva experiència, el que a mi m'han explicat els psiquiatres de mira, el cervell, me l'han dibuixat, això t'està afectant això, el que sigui, el superaccés i el dejú és igual de dolent pel funcionament mental, dels òrgans, de tot, però també cognitivament, de valorar i fer un anàlisi bo de la vida i de les coses que ens passen. I jo ho he comprovat, també. El fet de menjar més, com el cos em funciona i el cap penso molt millor. I jo em pensava, és a dir, quan jo no menjava, tenia una sensació d'anar drogada, també. Perquè estava, uau, quina energia que tinc, no he menjat res, i estava com, uau, era la millor, i era una merda. És un desordre. D'horaris, alimentari, d'accés, de compensació de tot, és un superdesordre. Si té l'etiqueta de més gran de malaltia mental o no, això ja és un estigma i això ens pot fer... Això podria ser un debat, però és un desordre. Pel que sigui, no? Però és un desordre. Sí. També parles en el llibre que en el teu cas l'anorèxia és el símptoma, però el que hi ha darrere
és una cosa més profunda, és una ferida més profunda, és a dir, tu caus amb l'anorèxia perquè hi ha un trauma previ. I tots, no? I el Tomeu també cau en el consum perquè hi ha un trauma previ que no resol. Això els psicòlegs ho expliquen molt bé, que diuen el símptoma, el menjar, per exemple, més xocolata, que no dic que sigui tan greu com consumir o deixar de menjar, però és la punta de l'iceberg, que vol dir que és el que es veu. Estàs estressat, estàs angoixat, no sé, estàs nerviós, el que sigui. I el problema quin és? Doncs que et sents sol, per exemple, que vols sentir-te estimat, que no saps què fer a la vida, el que sigui. Llavors, el símptoma, que podria ser el consum o el dejú, o és igual, el que sigui, amaga què amaga? Doncs el que sigui, la figura masculina tocada perquè tens un familiar que té una malaltia mental o el que sigui. Vull dir que jo crec que tant en la drogadicció com el trastorn de conducta alimentària, que també pot ser per menjar de més, s'ensenya o s'explica molt la cosa física, quines coses es fan compulsivament. Però el dia que s'entengui més, que és el que lluiten tots els psiquiatres i psicòlegs, el que hi ha sota, doncs es podrà comprendre molt millor. El que passa que per intentar entendre les emocions d'aquests tipus de persones han de deixar de consumir o han de posar-se a menjar, sinó com que el cervell no funciona bé tampoc es pot fer un bon tractament. Per tant, és que és molt complicat, també ho és molt pel sistema sanitari. Parlant de coses que ens fan mal, què et sembla? Vols recitar No saps el mal que em fas? Sembla que sigui un llibre o una vida superdesastrosa, i també us he dit que també he viscut coses molt boniques, També... És evident, si no, no estaríem aquí. És evident, Deixa'm fer un apunt, mentre busques parlar d'aquests temes no vol dir que caiguem dins d'un pou. Precisament és trobar la llum en aquestes espirals. Jo també he estat en un pou per altres motius. Cap dels dos que surt aquí, n'hi ha un que igual sí, i al final veus que aquest desordre que parlava la Ivet, que ho ha explicat superbé, et fa no pensar bé, no trobar bé el camí, no veure les coses igual. I per tant, les teves decisions estan influenciades. Tot el que fas està influenciat i depèn de la teva química a vegades, fins que no arribem a un nivell químic, em refereixo del cos, que és estable, no es pot començar a fer depèn de quines coses en els tractaments. T'havia dit un poema i si no et sap greu el canvio per un altre, perquè crec que com que ha sortit aquesta pregunta, que crec que pot ajudar a entendre coses del consum i coses de l'alimentació i el que sigui. La meva veu no és del tot meva. Jo només llegeixo i interpreto aquest turment. Em demanes que et segueixi, que t'estimi, i jo d'esclosa toco davant teu tots els dubtes i els extrems. Em buides per dins, m'omples per fora. M'obres amb absència i m'esborres el somriure. I no saps el mal que em fas quan em vas creixent, tallant-me les arrels, fent que dins meu em ressonin tots els ecos i no tingui res a dir. Li volia preguntar abans de perdó i de culpabilitat, i parlàvem de si tu t'havies sentit culpable, però clar, no puc evitar mirar-m'ho des de l'altra banda també com a mare. La teva mare s'ha sentit culpable de no haver vist coses, de no haver sabut ajudar, de no haver-ho fet prou bé, de 1000 coses que a mi se m'han passat pel cap, i t'ho pregunto, però és que m'hi jugaria el que vulguis, que a ella també li ha passat això, no? Sí, clar, i també la generació dels nostres pares sempre té menys informació en general, de l'amor, de la nit, dels joves, i per tant, ostres, jo crec que tampoc hi havia l'educació emocional que tenim ara. Tampoc. No. Vull dir, jo ara, per exemple, que veig que tinc un fill molt serè i molt seriós, penso, quina sort, perquè si jo ara com a mare em miro coses que jo vaig fer, tot i que era una persona bastant tranquil·la, però que també tenia moltes inquietuds, doncs dic, ostres, ara sort que tinc una formació psicològica i emocional que crec que els meus pares no la tenien, no? I sí, clar, i més quan escrius un llibre així, és veritat que a la meva família, per exemple, no ha agradat que escrivis aquest llibre, perquè de què et servirà tu ensenyar tot això, i la gent em preguntarà pel carrer i tu no ho vas veure, i se senten culpables, no? I per tant també és un procés
que he de fer jo amb ells i ells amb mi, de dir, doncs, no és un llibre gens venjatiu ni culpabilitzador ni cap a la figura masculina ni cap a la família, no. De fet, crec que soc bastant dura amb mi també en el llibre, vull dir que no... Sí. Jo diria que sí, una mica. I aquesta part de, per exemple, suposo que quan l'Anna va plantejar a la família m'agradaria explicar la història del Tomeu, em refereixo sempre a la part pública ja, no? I és el procés abans de com sentir d'acompanyar, com això genera també moviments i vibracions, com molt bé deies ara, de cara a la família, al teu entorn més proper. Jo diria, clar, això és problema d'ells, es genera un problema en ells, que sí, diries, el generes tu. No, per mi no, o sigui, és una cosa que decideixes tu, tens el dret de fer-ho, com et dongui la gana, però clar, això també ens fa pensar a l'hora d'escriure. No? Si tu vas estar 5 anys pensant en si ho feies o no, alguna cosa també devia veure, suposo, en aquest cas. No? I tu, Anna? Sí, jo abans hem fet un cafè amb la Ivet i ho hem estat parlant. Jo reconec que he tingut molta sort perquè pràcticament tota la família estant-hi al 100% d'acord o una miqueta menys, però tots m'han dit tira endavant, si creus que és el que has de fer, tira endavant. I jo crec que ha sigut una sort. També t'he dit que ho hagués fet igualment. Haguessin dit el que haguessin dit. Vull dir. I un altre tema que a mi em preocupava molt també eren els amics del Tomeu, perquè sense noms, però també alguns d'ells hi surten una mica retratats, com si diguéssim. I també t'explicava abans, Ivet, que també que tots estan contents i que el fet de tenir el llibre i llegir el llibre i veure el llibre els ha ajudat a recuperar una mica la figura del Tomeu, que per ells és una cosa molt bèstia perdre una mica amb 17 anys, i els ha ajudat com a recordar-lo, perquè jo crec que potser ells havien fet un moment d'apartem-ho perquè això em fa massa mal, i s'han hagut de tornar a enfrontar perquè han volgut, però jo crec que això els ha servit com per tornar-lo a recuperar una mica. És a dir, que aquest accés d'informació, que no és accés, vull dir accés a la informació, com apuntaves tu molt bé, Ivet, no és negatiu, sinó al contrari. També ho parlàvem abans amb la Ivet, de tots aquests temes no en parlem perquè ens incomoden. Digue-li la mort, digue-li l'anorèxia, digue-li la salut mental, digue-li... I són temes que no hauríem de parlar més, i per això crec que un llibre com el teu és necessari que existeixi, igual que a mi de vegades em diuen que el meu és necessari, però crec que si són artefactes que provoquen diàleg i provoquen reflexió, està bé que existeixin, han d'existir i més no haurien d'existir, potser. I tant. No, i sí, a més estan envoltats, diguéssim, de reflexió i amb una capa més artística, també ens dona una sensibilitat. Crec que ni el teu llibre ni el meu no és un llibre d'autoajuda, que jo volia defugir molt d'això. No vinc a explicar totes les meves desgràcies. No. D'aquests fets, doncs jo he arribat a unes conclusions, unes reflexions, a través també de vincular-me molt amb la salut mental, amb psiquiatres, amb psicòlegs, buscar la història. Qui va ser la primera persona que va tenir anorèxia? Per exemple, em vaig vincular amb el món de la medicina i també inclús dels misticismes. Vaig anar a conèixer la Teresa Forcades, per exemple, i van dir, ostres, les primeres santes, això a l'època medieval ja hi havia gent que feia dejunis, però com que eren santes, no era una malaltia mental, era l'anorèxia santa, l'anorèxia miraculosa. Vaig dir, ostres. I com que han deixat un orbre molt important, Simone Weil, doncs no és una anorèxia, no és una patologia mental, perquè això ens fa por que ens diguin, no, és que és una patologia mental. És que pràcticament tot ho és. I jo penso que hem de perdre-hi la por. I he estat en àmbits així mèdics i religiosos i em poso una mica les mans al cap, també. No vull dir amb la Teresa Forcades, gent que jo he anat llegint coses de dir, ostres, per exemple, Simone Weil, que és una filòsofa que admiren molta gent jove i molt feministes i tot això, i la seva obra la va escriure pesant 30 quilos. Jo dubto que això sigui el millor que podia oferir, tot i que va oferir una gran obra, però si hagués tingut més salut, l'obra jo diria que hagués sigut millor encara, no? Hagués estat diferent segur, no? És que parlàvem de desequilibris, és evident que hagués estat diferent i segurament més llarga.
Sí, perquè va morir amb 33 anys. Per això que ho vaig. 33. Què et sembla? Et ve de gust una cançó més? Sí, Sí? no toca ara. Et ve Cristina? Va. Sí? Una cançó que es diu Cristina, de l'Ivet, que pertany a l'àlbum Mestres i Amics. Mestres i Amics està publicat el 2012. Aquesta cançó la dedico a una amiga que va morir bastant joveneta, quan teníem 23 anys. En un bon lloc del cel recordo els teus ulls verds que no hem pogut dir adeu, que no hem pogut dir adeu. Et busco pels carrers quan tombo ja no hi ets. Recordo el blau del cel i l'olor de te. Ara que ets al cel no cal que tapis el somriure, que et volem veure riure, que et volem veure viure. Et busco pels carrers quan tombo ja no hi ets. Recordo el blau del cel i l'olor de te. En un bon lloc del cel, en llum, un bon lloc, ai del cel. Gràcies. Uau. Uf. Hi havia una pregunta per aquí. És una pregunta per cada una de vosaltres, és la mateixa pregunta. Quin és el lloc o la funció que ha ocupat aquest art que es diu escriptura? És difícil perquè és abstracta, però és concreta també la pregunta. És molt bona. Jo em serveix per vincular-me amb els altres, no? I en lloc d'explicar, ara sembla que parli molt perquè estem fent la presentació, però potser la meva manera de vincular amb els altres és cantant cançons, escrivint poemes, no? Per tant, també he deixat com uns missatges, no? Subliminals en les cançons i els poemes. Per tant, és la meva manera totalment que m'he vinculat amb la gent que estimo, no? I que he volgut compartir també. Clar, en el meu cas no hi ha paraules, perquè el meu llibre no és un llibre que jo hagi escrit, sinó que és un fotollibre que el que té són fotos i que els textos que hi ha són textos que no he escrit jo, sinó que va escriure el Tomeu o el meu fill. Però bueno, al final és igual, és el mateix, és un acte de creació. Per mi és una manera de... No sé si sabria viure sense fer això. Amb llibre publicat o sense llibre publicat, fent-ho per mi, fent-ho... I al final també és una manera de comunicar-me amb el món i d'explicar, en aquest cas, una història, una manera de pensar, sí, crec que sí. Però en aquest cas concret, aquest llibre ha sigut una manera de sobreviure, així de clar. També d'una manera com més quotidiana, no? Jo crec que hi ha qui cuida plantes, hi ha qui vol tenir els coixins de la casa i sentir-se molt a gust o cuinar molt bé, doncs nosaltres és la nostra manera de trobar com una pau. És a dir, evidentment que és transcendent, però també ho és per algú doncs, regar unes plantes o quan està a casa sentir-se que és el seu refugi. No? Per mi tot té la mateixa funció. No?
En el nostre cas, que és el que pertoca, m'encanta quan passa això, la teva pregunta ha estat preciosa i en el moment perfecte, perquè el que em venia a col·lació és justament com l'art compartir genera espais que transcendeixen, justament el que ho acabeu d'explicar. Que transcendeixen el dolor, que transcendeixen la solitud, la incomunicació, tots aquests temes, la pèrdua, l'absència, etc. I com transcendeixen, ho dic des del punt de vista que ens porten més enllà i ens permeten seguir vivint. Perquè, és clar, coses tristes, desgraciadament, ens en passen a tots i a totes. I ens quedem aquí i hem de trobar una manera de fer. A vegades és, de l'explicació que expliques, doncs conec algunes persones que són xamanes de les plantes i veus que els que ens costa molt em dius, ostres, és que no em sortirà igual aquella, no? Em refereixo a ma mare ara mateix, però perquè té una mà especial i és el seu radil. El cas de quan escrivim, quan fem música, crec que és aquesta part. L'art d'un recorregut artístic parla més que el projecte vital o és indissociable això? Com ho veieu? Aquella típica pregunta de l'art va per un cantó i l'artista va per un altre o... Es pot separar l'artista de l'obra, vols dir? Exacte. Sí, aquesta pregunta l'havia de fer en algun moment. No ho sé. És difícil, aquesta pregunta. Bueno, és que venim d'una que era... Sí. Ja hem pujat el nivell aquí, Crec que no es pot separar en el sentit que a mi encara em ve una mica gros això de sentir-me dir a mi mateixa que jo faig art, Vull dir, però bueno... Sí, perdona, si comencéssim per la paraula art ja no arribaríem a la pregunta, per això tiro endavant, Crec que en certa manera no es pot separar en el sentit de que el que tu escrius, la música que tu fas, les fotos que tu fas, les històries que expliques, tenen molt a veure amb la teva història vital. Si no tenen a veure amb la teva història, i no cal explicar històries tan punyents i tan descarnades com aquestes, Vull dir, per allà tenim el David, que també és fotògraf, David Salcedo, tenim per aquí el públic. I estic segura que... Ha fet una cara de jo ara que he fet, perquè parlin de mi ara, Ara em preguntaran alguna cosa. S'estava mig dormit o ho ha semblat? Perdó, David. Diu que no roncava, no t'hem sentit roncar. Però que jo estic... És a dir, perdó, els llibres del David no tenen potser una història tan punyent com tenen les nostres en aquest cas, però jo estic segura convençudíssima, de que les fotos que fa el David i el tipus de fotos que fa el David tenen molt a veure amb la teva història vital i amb la teva trajectòria. Per tant, en aquest sentit, crec que no es pot separar. Que si l'artista és un maltractador i llavors ja no ens agrada la seva, això és un altre tema del qual no em vull parlar, vull dir, és igual. Justament això. Jo, com que vaig començar molt jovenet a cantar i a escriure amb 17 anys, doncs la meva vida i l'obra és la mateixa cosa, Ha sigut com molt coherent, un projecte molt humil, que l'he portat sempre a tot jo, I és la mateixa cosa. Però sí que és veritat que quan he estat treballant coses, diguéssim, mentals, psicològiques, emocionals, i penso en artistes que havia admirat, I amb aquesta idea de no romantitzar certes figures, doncs jo ara penso, ostres, m'encantava l'Antonio Vega, I ara doncs, que conec més a fons el consum o la malaltia mental, em costa moltíssim ara que m'agradi tant la seva obra, perquè quan saps coses de la vida privada a vegades, doncs és fàcil escriure que les cançons siguin boniques, però a porta tancada quin era el comportament, no parlo d'ell, en general. I ara intento no romantitzar-ho, perquè sé que darrere d'aquestes idees com més romàntiques, d'aquest tipus d'artistes maldits, malditos que diuen, hi ha també famílies que pateixen molt, i ells també, i elles. Jo suposo, no sé si tu t'havia passat aquest comentari que quan estàs a l'escenari i baixes, moltes vegades passava, pregunto, sento tant ja sovint, però almenys quan començaves o això, no només a tu, pregunto si a tu també et passava, perquè ho he vist que passa moltes vegades, però el personatge, això és un personatge que fas o et feien aquest tipus de pregunta, quan baixaves a l'escenari, però això que fas que sembla que veus, o que és un personatge o tu ets així? Això t'ho han preguntat alguna vegada. En el món de la música això va haver una època que passava molt, és com
pujaves a un escenari, vull dir, i ja semblava que estaves boig o havies d'estar malament com per interpretar. No podies estar tranquil i feliç, vull dir. No sé si a tu et passava això. Jo quan pujo a l'escenari no ofereixo una cosa massa excèntrica. Una persona No, ja ho sé, però la molt gent tranquil·la, es molt forma. reposada, molt reflexiva, no? I suposo que em vinculen més amb mons més reflexius també. No, jo crec que aquesta idea no l'han tingut amb mi. Sí, és habitual que passi això, però no crec que no l'han tinguda. Sí. Mireu, jo vull fer un apunt sobre la pandèmia, perquè sembla que no ens en recordem de res. No és perquè l'haguem de recordar, però sí perquè va ser un marc en el qual vam sortir tots de la nostra normalitat. Us en recordeu d'allò de la normalitat? I la nova normalitat i la... Que tots en sortirem millor. Saps? Doncs us volia preguntar com vau passar vosaltres dues, en quin moment estàveu, vull dir, no tant com estàveu físicament i això, sinó com us va pillar la pandèmia. Pregunta una mica a Bona Fuente, això. A mi em va enganxar que el Tomeu ja havia mort, feia 3 anys. Em va agafar un moment relativament tranquil, és a dir, estava treballant en el projecte ja, estava sola, en aquell moment no tenia parella, però era un no tenir parella volgut i decidit. I el que sobretot recordo, a part de totes aquestes històries, ara podem sortir, ara no podem sortir, etc. Recordo la por, però més que per mi, per gent propera, els meus germans són molt més grans i em feia patir molt que es posessin malalts. Però també hi havia un punt de... Evidentment, sense els morts i sense els malalts que hi van haver, però hi havia un puntet de que bé que es pari el món i que tinguem temps per cuidar-nos més els uns als altres i que tinguem temps per estar a casa, que de vegades ni tenim temps d'estar a casa, evidentment sense tota la part horrorosa. Però hi havia un puntet d'això. Però em va agafar una època tranquil·leta, per tant, ho vaig portar prou bé. A la Ivet crec que no. Jo va ser una mica diferent, sí. No, en el llibre explico diferents moments de la meva vida, diguéssim, diferents tractaments que he fet amb el tema de l'anorèxia. I llavors, doncs, quan estava, diguéssim, en el que ha sigut el meu últim ingrés, no, en un hospital a Terrassa, doncs ja arriba la pandèmia i com que són persones vulnerables i amb risc perquè pel fet de pesar molt poquet, doncs ens van fer fora de l'hospital i ens van enviar a casa. I per tant ens van deixar sense tractament i sense cap mena de supervisió, no? I això va ser una experiència per mi molt bèstia, molt dolorosa, de molta por. No hi ha metges, no hi ha infermers, llavors la convivència amb l'entorn familiar és dur perquè ells no tenen per què saber-te ajudar a fer un tractament i per tant era molt dur i hi havia molta por, no? I a mi em va salvar la pandèmia en el sentit, em vaig espantar tant que vaig dir, ostres, si no hi ha recursos, si no hi ha hospitals, si no hi ha professionals, o em curo jo i m'estabilitzo aquí, igual m'hi quedo, perquè no m'oferien cap mena de suport, no? I portava 10 anys d'entrant, sortint hospitals, ingressos i això, i des de la pandèmia que no he seguit mai més cap tractament, en aquest sentit. Curiós, no? Vull dir, dos casos molt diferents, fixeu-vos. Per això volia treure una mica a col·lació, més en el moment vital, no? Sabeu que a mi m'agrada parlar de projectes vitals, tot i que aquí tenim dos artistasses. Et sembla si fem Ànima meva? Sí, tant. Ànima meva és una cançó de la Ivet que pertany a l'àlbum també Tornar a Mare del 2016. Bueno, aquesta és una de les cançons que faig en un procés, diguéssim, d'hospitalització. Està bé perquè estic cantant i estic veient una parella aquí morrejant-se per la finestra. Has vist? Quin contrast. Guita. Quin contrast. Bueno, això pot anar més, Pot anar més, sí. Dic, ostres, ara això no em puc concentrar massa. Crec que s'han donat... És una pena perquè això al programa de ràdio no podrà sortir. No? Carme, no sé si els has enganxat. Corre, corre! No, però i tant, que podrà sortir, no a la ràdio, això. A la ràdio sí, però vull dir que no es veu. Tampoc no sabia res, Que no ens anunciï ningú ara. No, doncs aquesta cançó és una de les primeres cançons que vaig fer ja en procés de recuperació, diguéssim.
tot se'm torna gris. La meva ombra se l'endú el vent, no sap a qui seguir. Encén-me un foc per si vull tornar a la vida. Vetlla'm el dolor, fes-me de nit, fes-me de dia. No puc obrir els ulls ni posar nom a la veritat. Negre sobre negre és tot el que ara tinc davant. Encén-me un foc per si vull tornar a la vida. Vetlla'm el dolor, fes-me de nit, fes-me de dia. I és que em persegueixen tots els núvols i s'escapen els meus somnis. Els meus pensaments ja no em parlen i tenen por. Encén-me un foc per si vull tornar a la vida. Vetlla'm el dolor, fes-me de nit, fes-me de dia. Gràcies. Gràcies, Josep. Una meravella. Ja n'hem parlat bastant del concepte d'extimitat, intimitat en l'època actual. L'extimitat és l'exposició de la part íntima, que em puc saltar aquesta part. I passar a una així una mica més lleugera, que és ara estàs fent les cançons galàctiques, que és un espectacle que fas sobre Pau Riba, Cisa, i m'agrada molt com expliques per què l'estàs fent, no? De què et venia tant de gust de fer-lo. Sí, no, d'entrada, com que és una generació, tota la generació de la nova cançó i d'aquests còsmics i galàctics i el Pau Riba i el Jaume, doncs em venia de gust jugar amb una altra realitat. No? Ja he treballat molt els sentiments, la profunditat, el dolor, la melancolia, i no volia seguir, diguéssim, en aquest estat. No? Llavors és una oportunitat doncs, per fer una cosa més excèntrica a l'escenari, no? I per anar jo també en un altre món, no? Trobar un altre fil conductor, i es poden parlar de sentiments, però no cal que siguin de sentiments tristos, que crec que ja, diguéssim, jo crec que em podrien donar doncs, com un aprovat ja, no? Amb aquesta investigació. Com laude. Sí, precisament, volia dir això, perquè és com posar-se un altre vestit, no? Quan toques cançons dels altres, quan intentes entendre'ls des de dins, i si saps a vegades, no, el fet això de compondre i tot això, i és molt maco posar-se en aquests vestits, no? I viure petites altres vides, no? Imaginàries mentre estàs a l'escenari. També és sanador aprendre com altres afronten dubtes, no? Que segurament nosaltres també tenim. Jo et volia preguntar sobre qui t'emociona, que més o menys podem tenir un imaginari, vull dir, musicalment, i quin és més o menys aquest imaginari còsmic teu, que no siguin a part del Pau Riba, vull dir, el Cisa. Musicalment? Sí, musicalment o artísticament, culturalment. Doncs la veritat és que les coses ara que em commouen més o que em toquen més és la filosofia, la veritat. I estic molt prendada de la filosofia del Josep Maria Esquirol, que parla molt de la proximitat, de la figura de la casa, no? De la resistència íntima. Em sembla que és una veu molt sàvia i que per mi ara mateix m'aporta més que una cançó. I mira que el món de la música l'estimo moltíssim i el món de la poesia també. Però em sembla que és una cosa que ho explica d'una manera quotidiana i parla en el fons de coses molt profundes, no? I això és ara mateix el que més m'emociona, la veritat. I a tu, Anna? Això és una pregunta a traïció. Bueno, estava al guió, El que passa que no t'has pensat que n'és per tu. No, m'he pensat que anava per la Ivet, bàsicament, perquè... Ostres... Millor. No et sé dir. A mi em tira molt el fotogràficament, suposo. Culturalment. Sí. A mi quan el món fotografia i fotollibres m'emociona especialment aquells llibres que fan una mica això que he fet jo. I potser per això he fet això.
que barregen text, que barregen imatge, que barregen arxiu i que al final t'acaben explicant una història més o menys transcendent. Tinc els 2 llibres del Josep Maria Esquirol, allà quan els tenim allà a casa, pendents de llegir-los. No hi ha hagut temps, aquesta setmana ha sigut impossible, però el vaig fullejar i em sembla que és una gran recomanació. Que bé. Parlem d'autoproducció. No molt tècnicament, perquè no cal, però sí que tu ets una persona que t'has confrontat a l'autoproducció, és a dir, a fer-ho gairebé tot tu sola, portar el teu projecte, sobretot musical, entenc, perquè amb les editorials encara hi ha una mica més de... No sé, ara ens ho expliques. De moviment, vull dir, però musicalment t'has enfrontat sempre tu sola, els discos, els projectes... Com ha anat això, com ho sents, què et ressona? Clar, el món de la indústria musical, una cosa és el que s'ensenya, el que sona a les ràdios, el que veiem a tot arreu, a les portades de revistes, i l'altre és doncs, la veritat que hi ha dins. No? Jo vaig començar amb bastant mal peu, perquè vaig començar jove i rebel, i d'entrada em van dir que em volien donar un premi que no m'havia presentat, i vaig dir que no. I la persona que li vaig dir que no tenia molt poder en la música catalana. I a partir de llavors em van dir, en sèrio que no vols aquest premi? Doncs ja t'ho trobaràs, ja ho veuràs, no? I és cert que... Encara es dona aquest premi? Sí, encara es donen. I és cert que això m'ha... No cal que el diguem, no? No, perquè si sona a la ràdio llavors ja no me'l donaran ni quan em mori. No, però jo vull mirar l'altre, que no es calla res, aquí un tal Agustí Bosó que no es calla res, no et preocupis, és culpa meva. No, tranquil·la. No cal dir. No, el món artístic és un món com tots, com el de la política i molts, doncs que el que volen és com molt que tothom digui el mateix, que ningú sigui que tothom pugui ser manipulable, i si tens una mica de voler fer el teu camí, doncs ets com un bitxo raro, no? Perquè jo me'n recordo que em van trucar per anar a cantar el disc de la Marató de TV3 i el sector de la indústria, diguéssim, es va enfadar molt que arribés jo a cantar amb un disc de la Marató sense que em portés cap empresa, no? Van dir, com has arribat aquí? Doncs he arribat per les cançons i perquè era jove i perquè els hi va semblar que podia estar bé que hi fos, i més aviat el fet de fer camí, diguéssim, per camins paral·lels, doncs la indústria s'ha anat enfadant. No? I m'han anat vetant, no? 2008 pot ser que fos el de la Marató? Sí, 2007 o 2008, sí. Vau cantar el mateix des de la Marató? Sí? I amb un videoclip també. Un de l'Abusí, el de la cançó dels Beatles, no? Sí, ja surt el sol. Sí, per això me'n recordo, perquè en aquesta època vaig escoltar el teu disc i entenc molt bé el que estàs explicant. Tot i això, el recolzament i el que genera fer música i fer-la ben feta i fer-la amb honestedat i sinceritat, com crec que és el teu cas, genera xarxa. Hem començat parlant de xarxa amb en Paco Membrives, doncs vull anar enfilant cap al final també parlant de xarxa, perquè has treballat amb gent molt potent, t'ha acompanyat gent molt potent com el Manolo García, etc. Explica'ns una miqueta com és que de ser la rebel els altres també volen acostar-se a la rebel. No, simplement això és una cosa que, per exemple, que no esperava gens. El 2007 va començar a sonar pràcticament cada dia el meu primer disc a la ràdio i el Manolo García ho va escoltar a ICAT FM, va buscar el disc a les botigues de discos, no el va trobar i em va venir a veure en un concert molt petit que vaig fer en una sala de Girona que es diu Sala La Planeta. I quan es va acabar el concert em van dir que vol entrar al camerino el Manolo García. I jo vaig dir, bueno, que passi, però pensant que Manolo García era una altra persona. Que passi. Tota tranquil·la, no? Que passi. Manolo García Cifuentes, no? Per exemple. Que passi, no? I clar, quan va obrir la porta dic, ostres, vale, és el Manolo García. I va ser va ser molt bonic. Llavors jo crec que ell, com que ell han tingut la sort, no?, amb l'Último de la Fila, Los Burros i ell mateix, que s'ho han gestionat tot molt bé, però fan cançons que agraden a una gran massa, però mai s'han vengut per res ni per ningú. Suposo que ell ha valorat que des de molt joveneta lluités pel meu projecte, no? I vam fer una amistat i això ha fet que
m'ha portat a col·laborar en molts llocs, m'ha portat a cantar al Sant Jordi, he anat a cantar a Madrid, amb aquest accent meu que tinc en castellà, que diu, ostres, no havia sentit ningú que parlés tan malament el castellà, realment, Mira que això aquí a Catalunya ja ens ho diuen, Parlant filant, com deia, abans que facis l'última cançó i anava fent una mica de tancament, ja han sortit molts temes, però no vull que sigui només una queixa i una denúncia estar aquí, però sí que el fet de fer xarxa, com començàvem dient amb en Paco, que estigueu aquí, que ens acompanyeu, posa en valor que es poden fer coses i que necessitem que es facin aquestes coses. Per tant, malgrat el poc bagatge cultural d'algunes institucions, tenim perfils com el de l'Amaranta Gibert al Teatre de Lloret, que ens permet aquí a Lloret crear aquests espais. En aquest espai, gràcies a la producció del teatre, volem posar en valor aquells talents nostrats que porten anys creant i resistint, perquè resistim i som revolucionaris. Perquè crear des de la intimitat és això, és revolucionari, resistir. Vam decidir quedar-se a casa aquests talents, a casa nostra, i generar i ampliar noves xarxes de comunicació bidireccional. A mi m'agradaria que tanquéssim, si et sembla bé, si no vols afegir alguna cosa. Jo crec que ha de tancar la Ivet. Sí, oi que sí? Serà un final ideal. No, jo només vull dir un agraïment que també m'he sentit molt còmode, crec que també pràcticament és hora de sopar, deveu tenir ganes de marxar, però amb el sentit de que gràcies per l'empatia, que està tot molt ben organitzat, millor que Granollers, us he de dir. Millor que Granollers. Això no els diguis a casa. A mi la llibreria de Granollers no em posen un equip de so. No, i l'empatia de l'Anna i de l'Agustino per tractar temes profuns, jo crec que amb tanta empatia, segurament perquè evidentment tots hem viscut coses, però que ens hem sentit, jo m'he sentit molt ben acompanyada i també us ho vull agrair. Va, doncs acabo amb una cançó que es diu Àngel meu, i això us la desitjo, és com un desig, perquè no perdeu l'àngel que us orienta. Cabells i la veu s'expandeix pels aires, m'acompanyes amb el gest, amb la mirada clara i calma, i m'ho pares tot. I em tremola tot. Voldria que fossis el darrer d'entrar al meu camí privat, que t'hi quedessis per sempre, per fer-me ballar, cantar i somriure, per fer-me ballar, cantar i sobreviure, àngel meu. No siguis breu,